Canviem de tema perquè el 2010 enguany pot ser un gran any per al vi de Mallorca. Així el manco ho esperen els vinaters de la denominació d'origen del Pla i Llevant, que ja han començat a preparar la temporada de verema, que podria començar la setmana que ve. Aquestes vinyes de Can Bordó i Llumajor ja estan a punt perquè la setmana que ve es pugui començar a veremar. Formen part de la denominació d'origen del Pla i Llevant i els seus propietaris creuen que les pluges de l'hivern fan preveure una gran anyada. La bona reserva hídrica permet una formació i maduració dels raïms òptima. Esperam una bona anyada de raïm, perquè l'any climatològicament parlant ha estat molt bo, no hi ha hagut problemes. Quan és bo vol dir que, sobretot, les vinyes no tenen malalties, que és un dels problemes més greus que pot tenir. Tenim raïm de bona qualitat i quan se té raïm de bona qualitat se pot fer bon vi. Malgrat les bones previsions, les pluges de principis d'estiu varen provocar qualque cas de malaltia, però hi ha hagut poques incidències. Hi ha hagut una sèrie de pluges a principi d'estiu que varen passar pena que poguessin afectar, però la realitat és que no, pràcticament no ha afectat. Hi ha hagut qualque problema de mildiu, però molt, molt lleu, que se va superar tot d'una i no hi ha hagut més problemes. Enguany fa uns anys que es va crear la denominació d'origen del Pla i Llevant, que agrupa 13 bodegues de 18 municipis de l'illa. En total, inclou 94 viticultors que conreen 350 hectàrees de vinyes que l'any passat produïren una tona i mitja de raïm.